L'amor em fa fàstic. Si un dia trobo algú que m'agradi, li ho diré. Si es cansa de mi, que em deixi. No vull res per força. Mai pensaria trobar l'amor, ja que la meva vida havia estat plena de tristesa i solitud, fins que de sobte va aparèixer Robert. La vida pot canviar i qui sap si tindré sort. No sé ben bé què és allò que sentia. Era una mena de sentiments contradictoris. No hauria pogut explicar per què tenia aquella angúnia. Hi havia moments que odiava a tothom, menys el nen. Em pregunte qui hi haurà darrere de les cartes que rep Robert d'Amèrica. Tornarà una altra vegada allà i em deixarà sola amb el que està per vindre.